Benvingut, Joan, de nou al nostre blog. Com saps, ahir, dissabte, dia 11 de novembre, es va dur a terme una manifestació a Barcelona protestant per als empresonaments tant dels Jordis com dels consellers de la Generalitat. M'agradaria que donessis el teu punt de vista a aquest fet. Bé, dic que en primer lloc jo no vaig assistir a aquesta manifestació. Bé, no perquè no estigués d'acord ni molt menys de la temàtica en què es tractava, sinó bàsicament perquè no vaig poder a nivell personal. Dic que va ser, per les sensacions que jo he pogut copsar, jo he pogut escoltar i també he pogut veure en imatges, una manifestació molt emotiva, que es va aprofitar doncs, les llanternes, els telèfons mòbils per encara fer el clam més potent, esperança de llum dins de la foscor que hi havia, depèn ja a l'hora de la tarda, però sobretot deia emotiu perquè, clar, una manifestació normalment sempre les encapçalen persones que estan darrere de les institucions, de les organitzacions o associacions que organitzen les convocatòries, no? I en aquest cas va ser una manifestació, i encertant al 100%, encapçalada per les famílies dels Jordis i les famílies dels consellers que actualment estan empresonats. I no només això, sinó que també els discursos o els parlaments, els manifestos i la part de l'escenari a sobre doncs, va anar molt lligada amb cartes fins i tot que els mateixos presos van fer arribar als familiars perquè llegissin a tothom. No? Van de nou col·lapsar carrers de Barcelona. Jo no m'agrada entrar en comparacions amb una manifestació unionista o una manifestació de l'altra. Sempre són un ball de xifres. El que està clar és que de nou vam tenir una oportunitat per explicar al món que molts catalans estem en desacord amb que els presos polítics estiguin sense cap solució, que estiguin empresonats i que no s'avanci cap passa, i per altra banda doncs, encara es va voler donar més veu als familiars més directes. No? Bé, podíem tancar el cercle de la manifestació dient que molts ítems, molts guions barrejats van acabar de fer una tarda novament històrica per als carrers de Barcelona. Per les eleccions que a priori s'han de dur a terme el proper 21 de desembre, ara mateix el que sembla és que tant el PDeCAT com Esquerra, que les darreres eleccions es van presentar com una llista unitària, aquest cop no serà així. No sé quin és el teu punt de vista sobre... No és confirmat del tot, però el que sembla ara mateix. A hores d'ara encara hi ha moltes negociacions obertes, hi ha hagut moltes trobades a Brussel·les amb Puigdemont, gent del PDeCAT, gent de la CUP, i em sap greu perquè en aquest cas Esquerra Republicana està cometent un error al senzill fet de no voler unir tota la força, unir a través d'una llista doncs, aquella reivindicació que molts catalans estan lluitant durant aquests mesos. No? Bé, PDeCAT ja ha dit que es té en la mà, la CUP sempre posa algun condicionant, sempre té la versió, l'opinió més radical, i en aquest sentit doncs, sempre s'han d'introduir dins del possible programa doncs, algun apunt que les altres formacions no hi estiguin d'acord. Jo, el meu parer és que hi hagi llista unitària, que hi hagi llista encapçalada per Carles Puigdemont, una llista que de nou refermaria la força i les ganes de mobilitzacions, les ganes de voler expressar l'opinió de molta gent. De manera separada, al final és cert que s'acabaran sumant els vots i que aquestes eleccions tant se val quin partit guanyi, perquè es comptarà cada vot tant dels partits unionistes com dels partits que no volen la independència, com dels partits que sí que busquen la independència. Sí que és molt simbòlic, però crec que la força d'un partit, com podia ser, no Junts pel Sí, però Junts per una altra cosa, podria acabar de donar més força i que la gent realment aniria a votar una formació que tindria garantit que en X setmanes, X mesos, de nou es busqués i es lluités per la independència de Catalunya. I no només això, sinó que també forçaria a l'estat espanyol i a la gent de l'estat espanyol i a la gent que no participin el 21 de desembre, doncs aquella fortalesa, i és una nova oportunitat per demostrar aquesta fortalesa a la gent que és contrària a la independència. Són urnes.
Per tant, tothom ha d'anar a votar i han de participar, i en aquest cas, qui guanyi ha de ser per majoria, això ho tinc claríssim, i a la vegada s'han d'unir per crear i buscar aquell objectiu tan interessat en molts altres.